Bé, hola a tots. Avui volia parlar-vos, feia molt de temps que tenia ganes de parlar-vos del tema dels crashpads. No tots els crashpads són iguals, no tots els crashpads estan fets de la mateixa manera i no tots els crashpads tenen les mateixes capacitats d'amortiguació. Un bon crashpad ha de tindre un teixit exterior tremendament fort, normalment són cordures o són teixits d'alta tenacitat, en definitiva. Òbviament això va per terra i necessitem que sigui molt resistent. Però coses, diríem, realment importants. Quina és la capacitat d'amortiguació d'un crashpad? Una caiguda al final d'un metre i mig, de 2, de 3, és una caiguda petita, però si caiem de 4 metres o caiem de 5 metres i caiem a més malament, necessitem que el crashpad absorbeixi de manera clara el nostre impacte. Com es aconsegueix això? Això es aconsegueix gràcies a un sistema d'espumes. La gent de Charco, per exemple, el que ens fa és a la zona d'impacte portar dues espumes, una espuma d'una altra densitat i una quarta espuma a la part, diríem que tindria contacte directament amb el terra. I què vol dir això? Això vol dir que això és un crashpad que, per exemple, ens permetria caure d'una alçada molt alta, caure potser amb el nostre taló sobre una àrea plena de pedres i no picaríem a terra. Absorbiria de manera clara la nostra caiguda i, per tant, no ens faria mal. Hi ha moltes altres marques al mercat que ho fan força bé, però per mi el més important és que obriu el crashpad, mireu el tipus d'espumes i comproveu quina és la seva densitat, d'acord? O sigui que amb això, doncs, presenteu-vos què heu de comprar, teixits exteriors i sobretot interiors molt consistents, d'acord? Vinga, ens veiem i fins una altra.